Xusso. A que no saps què ha tret la teua amiga a l'examen? Per la cara que fas, segur que una bona nota, no? Què? Un 5,75? Un 8,5. Sense xulles, sense copiar i sense haver de pagar a la màfia de la facultat. I tu saps el que ha tret el teu amic per no haver fet xulles ni haver copiat ni res de ris? Ai, Xusso, no em digues... Sí, tia, un 4. Ai, ho sent, Xusso, carinyo. Ai, vea, no t'ho prengues així, que no m'han amputat un renyó. Però has estat ahí a puntet, Xusso. Ni se't passe pel cap deixar-te-ho ara, eh? Ui, deixar-ho? Però què dius, tia? Si és la millor nota que he tret mai sense copiar. Xusso, tampoc és per a sentir-se orgullós, eh? Que al cap i a la fi has suspès? Ja, sí, mira, això és el que li he dit jo a Brenda, però... Yeah! Xusso! Ai, un 4, nano! Un 4? Ai! Ai, el meu xurri! Ei, si ja deia jo que m'havia lligat un geni! Saps què? Un 4 se celebra amb 4 dies de festa!